Hola i benvinguts a un altre vídeo de llibres de l'Illa de Gont. Jo soc Roser i així parlem de literatura de fantasia i ciència-ficció. Com veieu al títol del vídeo, avui tornem a parlar de la preferidíssima del canal, que és Úrsula K. Le Guin. I avui venim amb una de les últimes novel·les que va publicar, Lavínia. Lavínia és un llibre que es va publicar originalment l'any 2008 i de fet just l'any següent, l'any 2009, va guanyar el Premi Locus per millor novel·la. En castellà el podem trobar editat per l'editorial Minotauro, mentre que en català no es va arribar a traduir mai. És la mateixa cantarella de sempre amb Úrsula, però segur que en un futur estic seguríssima que el podem dir en català, segur. Llavors, Lavínia és el nom de la protagonista d'este llibre, però qui és Lavínia? Lavínia és un personatge del poema èpic l'Eneida, escrita pel poeta romà italià Virgili. L'Eneida, per aquells que no ho sàpiguen, va ser un poema que va encarregar l'emperador August al poeta Virgili per a que dotara d'un origen mític a la ciutat de Roma i per tant a l'imperi romà. Virgili, per tant, es va inspirar en altres grans poemes èpics de l'època que van ser o que eren la Ilíada i l'Odissea. Virgili agafa un personatge de la guerra de Troia, el príncep Eneas, que marxa de Troia per a fundar el que serà el futur imperi romà. Ell està enviat pels déus amb la promesa de que es fundarà esta gran ciutat, que en el futur serà, com diguem, un imperi. Eneas fuig amb el seu fill i amb son pare, la seva dona mor a Troia i passa un període de 7 anys fins que aconsegueix arribar a Itàlia. Allà es troba amb el rei Latino, que li ofereix la seva filla Lavínia com a esposa per a poder fundar una colònia troiana allà a Itàlia, però altres pretendents de Lavínia que també volien el poder d'aquella zona d'Itàlia s'enfaden perquè hi havia un tractat anterior i entren en guerra. Finalment Eneas guanya, es casa amb Lavínia i tenen un fill que serà, diguem, el futur rei de Roma. Lavínia apareix anomenada 11 vegades al poema de l'Eneida i no en parla ni una vegada. Únicament compleix el paper de l'última dona d'Eneas i és tot el que sap d'ella. Úrsula va llegir el poema de l'Eneida, curiositat, el va llegir als 70 anys i en llatí, perquè la senyora va decidir refrescar-li el llatí que havia estat a l'institut i va pensar que el millor que podia fer era llegir l'Eneida en llatí. Si és que és una persona fascinant, Úrsula. La qüestió és que li va encantar el poema de l'Eneida, li va agradar moltíssim, però va trobar que no se va fer justícia a Lavínia. El fet que no tingueren ni tan sols una frase a tot el poema no li va pareixer just. Ella, Úrsula, no creu que siga per misogínia per part de Virgili. De fet, diu que Virgili, a diferència d'altres poetes de l'època, no desprecia en cap moment les dones, sinó que crea personatges forts, com és, per exemple, Dido, la reina de Cartago, en qui es troba a Eneas de camí a Itàlia. Però diu que entén que no li dona més presència a Lavínia, que podria haver sigut un personatge molt fort, ja que anava a ser la futura reina de Roma, perquè en aquell moment del poema tocava parlar de guerra. I per tant, diu que aquesta podria ser la raó per la qual no va arribar a escriure mai més sobre Lavínia. Diuen que quan Virgili estava a les portes de la mort, que és quan estava acabant el poema, va demanar que el cremaren perquè estava inacabat completament i no estava contenta amb la seva obra, com a curiositat també. Llavors, bé, Úrsula, després de llegir este poema, de quedar-se enamorada de la forma d'escriure de Virgili, de la història de tot, va decidir que volia fer justícia a Lavínia i donar-li la veu que no li va donar Virgili al seu poema. I així va néixer, o així va acabar escrivint este llibre, esta novel·la. Llavors, què se'ns narra en este llibre? En este llibre se'ns narra sobretot la vida de Lavínia i com ella va viure tota la guerra que va portar Eneas, la seva vida com a casada, etc. Comencem la història amb Lavínia
parlant-nos, explicant-nos la seva història, d'acord? I ens explica com va ser la seva infantesa, ens explica que ella tenia 2 germans però que van morir de xicotets per una malaltia i això va fer embogir a la seva mare, però son pare no ho va voler veure mai. Sa mare des d'entonces era mentalment totalment inestable, fins al punt de que s'enfadava per tot i sempre es carregava la seva ira contra Lavínia, com si fos culpa de Lavínia que els germans hagueren mort, i ella llavors desenvolupa una por i una aversió contra sa mare que li durarà per sempre. Mentre que son pare era un home molt més afable, era un rei que buscava sempre la pau i de fet vivien en pau completa i s'estimava molt a la seva filla, veiem un tracte molt proper entre pare i filla. Estos anys d'infantesa i adolescència són uns anys de pau i de llibertat per a Lavínia, com he dit no hi ha guerra, son pares molt bons mantenint la pau, i a més també en aquesta part ens narra la relació que té ella amb l'oracle, i és que tant ella com son pare solen anar a l'oracle d'Albanea i a més ells venen d'una família que solen tenir visions, diguem. Llavors, una nit, quan Lavínia ja està en edat de casar-se, té uns 18 anys, va amb son pare, com dic, a l'oracle i se li apareix Virgili. Se li apareix el poeta, que està tornant a Itàlia i que està a les portes de la mort. Està molt malalt i està a punt de morir. I tenen una primera conversa en la qual ell li explica o li diu que ell és un personatge del seu poema, un personatge fictici. Se sorprèn de que aquests personatges que ella ha creat siga Lavínia, que se li apareix a les portes de la mort, i li diu que ella es casarà amb un estranger, que es casarà amb un troià i que serà la mare d'un gran imperi. En esta primera conversa veiem com Virgili s'adona de realment el caràcter de Lavínia i es penedeix de no haver donat més importància al poema i comença a plantejar-se si potser és per això que no està content amb el final, si potser és per això que el nota i n'ha acabat el poema. Lavínia tindrà 2 converses més amb Virgili, a través de les quals explicarà el seu futur amb Enees i com es desenvoluparà la guerra. I de fet, aquesta és la segona part. La segona part del llibre seria quan Enees finalment arriba a Itàlia i es desenvolupa una guerra entre ell i els llatins, perquè abans de que arribaren, al rei latino li va arribar un tractat per part de tots els, diguem, caps dels poblats que ell governava, segons el qual deien que no entrarien en guerra, escolliera que escolliera latino per a casar la seva filla, però que havia d'escollir algú. Entre estos estava Turno, que era el nebot de la mare de Lavínia, que era, diguem, com el pretendent amb més paperetes de que li tocara. Per què? Perquè era molt guapo, era molt fort, era un gran lluitador i era dels més poderosos que hi havia, però a Lavínia no li agradava, el veia totalment capritxós, egoista i molt agressiu. Però sa mare sí que volia que es casara amb Turno. Lavínia finalment no li queda altra que acceptar, ja que son pare li diu si realment ella vol casar-se amb Turno. Ella finalment li diu que sí, però li demana l'última nit a son pare que abans de res vagin a l'oracle una última vegada, perquè ella sabia, que l'havia dit el seu poeta, que és Virgili, que son pare rebria també una visió. Aquella nit son pare escolta les veus del seu avi que li diu que Lavínia no es casarà amb un llatí, sinó que es casarà amb un estranger. Llavors, Latino el dia següent diu que no casarà amb Lavínia amb ningú dels terratinents d'aquell moment i poc després arriba Enees. Arriba Enees, envien uns missatgers a parlar en latino per a dir-li que si poden fer una colònia. Latino accedeix, a més li diu que li donarà la mà de la seva filla, el qual Lavínia accedeix. Això és el que desemboca en la guerra, no? Perquè llavors diuen els caps dels diferents pobles que això en contra del tractat, que no pot vendre la seva filla a un estranger i comença una guerra. Una guerra que acaba guanyant Enees i finalment es casa amb Lavínia. Llavors començaria la tercera part de la història, que és els anys que passen junts Enees i Lavínia fins que Enees mor i un poc la relació entre Lavínia i el seu fill Silvio. Aquestes són les 3 parts principals. Són 3 parts que diferenciem molt clarament per la temàtica i per la història en si, perquè de fet el llibre no està dividit en capítols, sinó que simplement veiem separacions de paràgrafs més amples a nivell de format i això seria tot.
Tota la història s'ha narrada des del punt de vista de Lavínia. És ella qui t'explica la seva història en primera persona. Llavors veiem molts salts temporals, davant i endarrere. Úrsula juga molt amb les formes verbals per a fer-nos veure de si està parlant-nos del present, del passat, en quin moment de la història de Lavínia se'ns troba, si està parlant-nos de quan era jove, si està parlant de quan està ja casada. I tot i que això pot parèixer que mareja i que, a més, Úrsula Le Guin ho fa amb tanta mestressa que queda perfectament filata i queda perfectament narrat. Lavínia no seria l'heroïna al gust a la que estem acostumats, pot ser, no és aquesta heroïna també molt típica dels llibres d'Úrsula, que pot ser al principi la veiem com més cenyida a les seves tradicions i a les seves creences, però que acaba rebel·lant-se contra tot i sent la gran dona forta rebel de l'època, no? Com pot ser veuríem altres llibres de caire molt semblant, com serien Circe, de Madeline Miller, o de Penelope de Margaret Atwood. En aquest cas, Lavínia és un personatge que accepta la tradició, accepta la cultura i accepta aquest patriarcat que existeix, no? Però l'accepta de certa manera per a rebel·lar-se contra ell, és a dir, és des de dins del patriarcat, és des de dins d'aquestes normes que ella intenta demostrar la seva fortalesa i el seu poder, no? Ella accepta ser tractada com un objecte dins dels tractats, per exemple, d'oferir-la per a casar-la amb uns o amb altres. Ella accepta que l'oferisquen com un objecte per a casar-se amb Eneas, per exemple, però, com dic, sempre ho fa per a, com dic, demostrar i canviar les coses des de dins més que no des de fora. Moltes vegades en aquest tipus d'heroïnes veiem dones que són molt passionals i que es deixen portar per aquesta passió i per aquesta força, com per exemple seria l'Eneida Dido, que ja l'he comentat abans, una de les dones que es troba a Eneas de camí, i ella sí que, Lavínia sí que té aquesta passió, però no es deixa mai portar per ella. Ella és un personatge molt racional en certa manera, tot i que sent aquestes passions, com dic, no es deixa endur per ella, sinó que pren decisions de forma calmada i pensant realment en les conseqüències, i és arran d'aquestes conseqüències quan pren una decisió o una altra. I això és molt important perquè sobretot ho veiem també aquesta personalitat a través de la forma com està escrit el llibre, i és que, com us he explicat, és una narració en primera persona, on s'explica la seva vida a Lavínia, però és una narració realment molt tendra, diríem. Ens consistirà explicant la seva història a cau d'orella, amb molta tranquil·litat i sí, amb molta tendresa realment, amb molta gentilesa, i per tant fa que la història siga molt versemblant, no? Perquè tenim aquesta primera persona que quadra molt amb aquest personatge que estem veient. I de fet és molt interessant perquè contrasta dràsticament quan tenim les converses entre Virgili i Lavínia, que jo crec que són els millors trossos, els millors fragments que té la novel·la. I és que, clar, en aquell moment veiem, són les conversacions més llargues que hi ha entre Lavínia i un altre personatge, almenys que se'ns narra directament, i sobretot a la segona encontre, Virgili li relata la guerra que ella viurà i li relata dient qui matarà qui i com el matarà, i de sobte ens trobem amb una narració que va molt ràpida, que és, entre cometes, bastant cruenta, no? Perquè és simplement qui mata qui, com el mata, sense parar. I llavors tenim un canvi tan radical de la forma com està narrada la novel·la que sobta fins i tot, no? I crec que això simplement una mestra de l'escriptura com Úrsula seria capaç de fer-ho. I l'últim que volia comentar del personatge en si és en relació amb la religió i l'espiritualitat que se'ns narra a la història. I és que, com dic, a la primera conversa, Virgili li diu a Lavínia que ella no existeix, que ella és un personatge fictici inventat per ell per a un poema. En una altra situació, un altre personatge, això podria haver sigut simplement el centre de la història, no? Tot el gran dilema és existeix, no existeix, què vol dir la meva vida, té significat. En canvi, ella simplement ho accepta, però continua visquent la vida. Això té dues explicacions. Una banda, com hem dit, perquè sí que és un personatge que pot ser molt passional, i ho veiem, i té emocions molt fortes, però no es deixa portar per elles. Però d'altra banda és per la relació que té ella amb la seva religió i amb l'espiritualitat. I és que la forma com viuen o com ens descriu Úrsula que viuen aquesta gent, la religió, és molt diferent en com coneixien la mitologia grecorromana, no? Ells també tenen aquests déus, però per ells els déus dels quals parlen són forces, són energies, no? Més que no una deïtat en forma de ser humà amb qui pots parlar i demés. I de fet hi ha una conversa amb Virgili molt interessant en el qual Virgili
parla de mateixos déus que ella coneix, però els refereix com si foren persones, i ella no ho entén perquè per allà aquests déus no són persones, són forces de l'univers que regeixen el món, no? I això és també el que fa que ella no es torni boja, simplement accepta que és un personatge fictici i que la seva vida no gira al voltant d'esta característica, diríem. I justament parlant d'esta societat, aquesta religiositat, i és que realment no sabem com era la societat preromana, la societat italiana abans de l'imperi romà. Hi ha molt poques fonts i les que hi ha són molt poc fiables, com per exemple l'Eneida escrita per Virgili. Llavors Úrsula va haver de fer molta recerca, va haver de llegir molt i preguntar a molts amics al respecte, i per tant la societat que veiem no és realista, és a dir, no sabem si realment era així, però és molt versemblant. Crea una societat i unes formes de viure, unes tradicions que són realment realistes i que podrien ser perfectament així, i això ajuda a entrar molt en la història, a entrar molt en aquests pobles, en aquesta cultura, en aquests personatges, i és la versemblança que dona a les tradicions, les cultures, els temples, les visions, els auguris, etc. I finalment, l'últim element que volia comentar és com es tracta la guerra en aquest llibre, perquè sí que és un tema central, però la guerra sobretot la veiem a través dels ulls de Lavínia, que no a través dels ulls d'Eneas, com sí que ho veiem per exemple a l'Eneida, no? Lavínia és una persona, com hem dit, que s'ha creat en un món de pau i llibertat, i per tant la guerra realment li sobta molt i li afecta molt. I és que este llibre el que sobretot narra és que el bon governant és aquell que evita la guerra, no? Tenim bons governants com seria Latino, que ha viscut la guerra però no la busca, sempre està buscant les formes d'evitar-la perquè sap que no és bo per a ningú, o fins i tot Eneas. Eneas sí, lluita en la guerra i fa molt bé, però no li agrada fer la guerra, i molts dels seus dilemes morals que té és qui sóc jo, no? Qui sóc jo si no vaig a la guerra? Jo no vull fer la... No sé, és molt interessant tota aquesta dicotomia, perquè després que tenim el mal governant, tenim a Turno, que és una persona que sí que vol fer la guerra, o també tenim, per exemple, a Ascanio, el fill d'Eneas, que també se'ns presenta com un personatge molt agressiu, que intenta ser bo com son pare, per tant això que té que ser més fort que ell. Llavors, no, està també crítica cap a aquells governants que busquen la guerra i que creuen que fent la guerra sí que més forts seran més bons governants, mentre que és al contrari, aquells que busquen la pau són qui són realment bons governants. I també un altre tema que es tracta molt, ja que estem parlant d'Ascanio i de Latino, és la relació entre pares i fills. Veiem moltes relacions diferents, bones i roïnes. Una banda hi ha un comentant entre Latino i Lavínia, que és una relació molt tendra, o de la relació entre Amata i Lavínia, que és terrible. I de fet a Lavínia li fa molta llàstima, perquè ella estima molt a sa mare i ha arribat un punt en què li té un aport terrible i més l'arriba a odiar. Però també tenim, per exemple, la relació entre Ascanio i Eneas. Eneas estima molt al seu fill, però el seu fill sent que com a hereu de son pare ha de ser molt més fort, ha de ser molt més bo, i no sap com fer-ho perquè sent que sempre estan comparant-lo. Llavors també es crea una relació bastant de tensió entre els dos, i sobretot entre ell i Lavínia. I ja com a últim detallet és que sí que introdueix un poc Úrsula la homosexualitat dins d'aquest llibre, ja que dona a entendre justament que Ascanio era homosexual i que això és el motiu per el qual el seu matrimoni mai no va anar bé i tal, però és una cosa realment molt curta, molt petita cosa que té importància al final del llibre, però que tampoc és com un tema central. En definitiva, jo crec que Lavínia és un llibre meravellós, no té gaire a veure amb el que estem acostumats d'Úrsula, no? Però és un llibre molt tendre, narrat amb una veu molt gentil, molt bonica, i de fet és quan arribes al final i aquells últims paràgrafs en els quals te fila este final amb uns elements que han anat introduint al llarg de la història que no tenien realment importància, però tampoc no és que pensaves que fan així, però és quan arribes al final i els files tots que de repente tens com un tot allà perfecte, i és realment bonica, i estic molt contenta de que l'hagi donat veu a aquest personatge. Ara realment tinc moltes ganes de llegir l'Eneida, tot i que sé que no té ni una frase d'aquest personatge, però per a conèixer un poc més la resta de personatges de qui ens parla, no? Per conèixer més a Eneas, per exemple, o al seu fill. I jo realment crec que és un llibre que vos recomano moltíssim, sobretot si vos agrada llibres com per exemple Circe o de Penelope. Jo crec que aquest també vos pot agradar bastant, i si vos agrada també a la literatura, a la mitologia grecorromana, crec que aquest llibre també pot ser molt interessant. I això seria tot. Deixeu-me en comentaris si coneixeu el llibre, si l'heu llegit i si vos ha agradat, òbviament. Ja sabeu que si vos ha agradat el vídeo, doneu-li m'agrada i subscriu-vos al canal. I teniu-vos així les meves xarxes socials per si em voleu seguir per allà. I això seria tot.